perquè, sobretot els joves, tingueu prestada l'atenció a un personatge que ja el coneixeu o que l'heu vist a la televisió, doncs aquesta vegada hem convidat en Josep, que ens donarà aquí unes xerrades sobre el tema de la borsa. Aquest tema tan moltes vegades desconegut. Ell s'ha posicionat en un món en què sembla mentida, com diu aquesta pinta, pot ser una persona que va allà a la borsa quan tots tenim la idea que allà s'hi va amb una corbata i uns senyors ja tots molt saberuts, que diuen no sé què i no sé quantos i que a més quan parlen amb un to que estan fora de la mesura de tots els humans, ens parlen de coses que no entenem i un cop s'ha acabat aquella conferència o allò que ens han dit, pensem aquest, com a mínim, és un manguis. I com a màxim, no diré la paraula perquè ofendria les orelles de molts de vosaltres. Un crac. Per exemple, un crac. Què passa? Que segurament un ha de pensar que la borsa ni és allò que diuen aquells senyors perquè sembla que tinguin un llenguatge críptic, que no s'entén massa. Però no, la borsa és una cosa que està oberta a tothom i la prova evident és ell, que va dir un moment, jo vull entrar-hi i vull fer. I està fent. I a més, com que té un llenguatge molt clar i sobretot molt juvenil, som la teva gent, explica'ls el que els hi convingui i contesta'ls aquestes preguntes que la millor insidioses que et podran fer, d'acord? Molt bé, moltes gràcies. Si vols dir alguna cosa, tu? Bueno, ja és la culpable, no? Que estigui aquí. Però no necessita presentació. No. Jo no sé si així se sent més bé o no se sent més bé. Sí, Nel, sí, a tope. Però no... Sònia, seu. Sònia. Sònia. A veure, estic igual. Vols parlar molt Sònia, seu. Segui. No, jo no parlo. Jo, si pot ser, no m'hi crec. Bueno, doncs bon dia a tots i gràcies, Sònia, per convidar-me. La Sònia, sense saber-ho, va aplicar el més important que hi ha a la borsa, que és una frase que és pèrdua limitada, benefici il·limitat. Això és el més important que heu de saber si us agrada la borsa. I ella, com va aplicar aquesta frase? Va aplicar aquesta frase dient, mira, jo li envio un mail a aquest tio, com a molt ja sé el que puc perdre, que és que em digui que no, i si va bé, doncs igual bé gratis, igual passem una bona estona i igual parlem una miqueta de borsa. Així doncs es va arriscar i li va sortir bé i us convido que a la vostra vida empresarial o de negocis, inclús personal, apliqueu aquesta frase. Si una frase us heu de quedar dels propers 50 minuts, és aquesta. Pèrdua limitada, benefici il·limitat. Sempre mesureu els riscos i el potencial de benefici. Jo em dic Josep Ahram i tinc 34 anys i em dedico professionalment a la borsa des del 1999, o sigui, fa molts anys. Jo tenia un somni i el somni era intentar entendre per què els números canviaven cada dia, per què unes accions valien 10 euros, el dia següent valien 10,20, passats uns dies valien 9,80. I bé, per això, als 18 anys, el 1996, vaig decidir anar al Passeig de Gràcia, a obrir-me una compte a una agència de bolsa i tenia 600 euros que havia guanyat organitzant festes al col·le i tot això i vaig començar a invertir i les dues primeres operacions, un desastre, fatal, vam baixar moltíssim i jo vaig dir, ostres, i els meus 600 euros on estan? Jo els vull recuperar, no? I jo em va cautivar, i em vaig començar a enganxar, vaig començar a investigar, vaig començar a estudiar administració i direcció d'empreses, fins que, arribat un dia, vaig decidir invertir tot el temps que dedicava a la formació, específicament a la borsa.
Un senyor va donar una oportunitat professional per treballar a una agència de valors i vaig treballar des del 1999 fins a l'any 2002 a aquesta agència de valors. Treballava moltíssimes hores, 15, 16, 17 hores, totes les hores que es podien treballar les vaig treballar fins que ha arribat un dia un amic que és un gran empresari del món de la bicicleta, té 25 anys més que jo, em va dir una frase que va canviar la meva vida. Em va dir, Josep, ja no vens tant en bicicleta amb nosaltres. I dic, jo és que no puc, si treballo, no sé, 15 hores, dormo 7 hores, em queden 2 hores per, no sé, anar al gimnàs un rato, jo què sé, fer vida, estar a casa tranquil, I em va dir, aquesta fórmula l'has de canviar. La teva vida has de lluitar per intentar treballar 8 hores, dormir 8 hores i almenys dedicar-te un terç de la vida per tu. I dic, hòstia, i això com es fa? Doncs vaig estar pensant i el dia següent vaig decidir anar a l'agència de valors y les vaig dir, os dejo trabajar para vosotros y voy a intentar emprender, intentar hacer mi negocio. Vaig a intentar desenvolupar el que jo penso que sé fer bé aquesta vida, que és algo tan fàcil o tan difícil com comprar barato, vender caro. Així, era una mica difícil a vegades. I aleshores vaig començar a desenvolupar allò que havia après des del 1996 fins a l'any 2002. M'havia format, havia après molt i vaig començar la meva aventura en el món del day trading, que és el que jo soc ara. Jo no soc un broker, jo soc un day trader. Un broker és l'agència de valors. És com si ens entenguéssim. Un broker seria com un hospital i jo seria com un pediatre. O sigui, cada vegada que escolteu broker està mal dit. O sigui, és day trader. El day trader és molt fàcil. Day trader és una persona que engega la pantalla cada matí i el que vol és fer el màxim número d'operacions possibles comprant i venent accions el mateix dia. Aleshores, clar, jo vaig decidir lluitar per aquesta via, però clar, jo necessitava diners, perquè al final aquí ens agradi de tot o no, si volem pagar lloguer, si volem menjar, si volem anar de festa, necessitem diners. I aleshores, clar, jo quan em vaig decidir d'utilitzar de l'agència de valors tenia 10.000 euros. Poden semblar molt, però no són res. Avui en dia no són res. I aleshores, amb 10.000 euros, clar, per emprendre un negoci amb 10.000 euros a la borsa, fer d'emprenedor a la borsa l'any 2002, jo tenia dues opcions. La primera opció era ser un inversor. És a dir, jo compro accions i espero al cap d'un any obtenir una rentabilitat. Si el 1 de gener tinc 10.000 euros i el 31 de desembre tinc 11.000 euros, penseu que és una bona rentabilitat o no? No. No? Home, sí. Sí que ho és. Els bancs et donen molt menys. Vosaltres què penseu? Si vosaltres us diuen, mira, tu em dones 10.000 euros el 1 de gener i jo et torno 11.000 a 31 de desembre. Penseu que és una bona inversió o no? Qui pensa que sí? Sí. Del gener a desembre. Sí. Un any. 365 dies. Qui pensa que no? Qui no pensa? Hi ha molta gent que no. Molt bé, això seria una boníssima inversió, molt bona inversió. O sigui, obtenir un 10% de rentabilitat en un any és molt bona inversió. Penseu que un banc ens dona aproximadament, depèn del banc, ens donaria un 3, un 4%, posem un 4%. O sigui que obtenir un 10% està molt bé. Però tots heu pensat el mateix que jo. Si jo tinc 10.000 i al final d'any 11.000, amb això ni menjo
ni lloguer ni festes, no? Ni vicis, no? Doncs això és el que jo vaig pensar. Això és el que jo vaig pensar. Dic, ostres, vale, jo vull ser emprenedor, vull tenir 8 hores per mi, dormir 8 hores això, però 1.000 euros l'any no visc, no? Aleshores, el day trading es tracta del contrari. De què es tracta el day trading? Es tracta de, imagineu que teniu 10.000 euros. Al cap d'una estona, les accions pugen una miqueta. Imagineu que pugen i el valor de les nostres accions són 100 euros. Perfecte. Al cap d'una estona, imagineu que tornem a veure la possibilitat de fer una altra operació. Tornem a comprar. Tornem a comprar per 10.000 euros i aquest cop, en comptes de pujar, baixa. Decidim perdre i decidim perdre poc. Veritat? Perquè ja sabem que la pèrdua serà limitada. Ja no perdrem mai un 50% de la nostra inversió. La pèrdua serà limitada. I, passades unes hores, o uns minuts, veiem la possibilitat de fer una altra operació i en aquest cas, doncs, guanyem, per exemple. És a dir, nosaltres només tenim 10.000 euros i al final del dia hem comprat per 30.000 euros i hem venut per 30.120 euros. És a dir, que tinguem 10.000 euros, el sistema, el món, ens deixa fer operacions per un total de 60.120 euros. Si agafem un any bursari, nosaltres sempre agafem 200 dies bursaris, ens adonem que una persona amb 10.000 euros, si fa 3 operacions cada dia, tindrà una empresa que factura 12 milions d'euros. Això és la borsa. Això és la borsa. La borsa és un sistema, el day trading és un sistema on és possible amb 10.000 euros, si fas 3 operacions cada dia, amb 200 sessions bursàries, arribar a negociar 12 milions d'euros. Aquí us acabo d'explicar els dos conceptes fonamentals que nosaltres apliquem. Un és la rotació de capital, manegem els diners, aquests 10.000 euros s'han donat més voltes que jo que sé, i després a l'apalancament, això es diu apalancament. És a dir, hem comprat amb diners que no tenim, perquè en cap moment hem tingut 30.000 euros. Ara mateix els apalancaments són salvatges, són molt més, les possibilitats són molt grans, però s'ha de tenir cura també. Una pregunta? Al final, jo sempre dic als meus alumnes que la clau per poder aplicar això és aplicar l'stop loss, que nosaltres diem stop de pèrdua. Això és la clau, és fonamental. Imagineu que vosaltres compreu unes accions, 1.000 accions, per exemple, a 10 euros. A quin preu venem, si baixa? 9,80. 9,80. No vendo. No vendes. No. Ya subirá. A ver. Pero por ejemplo, si baja ¿qué? ¿A 9? Entonces si baja demasiado, ¿qué vendo? No vendo. Si baja, no vendes. No, lo hablamos. ¿No? Solo si sube. No, tampoco. No vendes nunca. Ya me espero, a ver. Pero tendrás que tener algún objetivo. Si tú compras es pues para algo. Imagina, ¿qué empresa conoces así por ejemplo, qué te gusta más? Por ejemplo, Telefónica o el Banco Santander
Ninguna. Pero así. Telefónica. Tú compras Telefónica por algo, ¿no? Porque quieres ganar, ¿no? Sí, sí. Entonces tendrás un objetivo de venta, ¿o no? Claro. Entonces, ¿cuánto quieres ganar tú? ¿Cuánto te gustaría? Mucho. Pero sobre todo, ¿cuánto estás dispuesta a perder? Poco. Nada. Nada está claro. Quiero ganar mucho y perder poco. Nada. €1 por cada acción. Él vendería 9,80, por ejemplo, si baja 9,80, ella 9. No estem calculant els interessos, és a dir, el que et cobra la caixa o qui us faci... No et cobran. O sigui, a la borsa, no, quan tu compres accions, només et cobren una comissió. Però mentre tu tens aquestes accions, no et cobren. No cobren. Pues cobren el manteniment de la compta. Sí, és poquet. Les top loss també te'ls cobren, no? Per posar la clau. Fins que no s'executa no et cobren. Pero, por ejemplo, si tú vendes a 9, si sube, ¿cuándo estarías dispuesta a vender? Si sube, por ejemplo, a 10,20, ¿venderías? 200 euros ganarías, ¿eh? Es que si estoy dispuesta a perder uno, pues mínimo a ganar uno más. Muy bien. Esa es la respuesta perfecta. Muy bien. O sea, si estáis dispuestos a perder uno, al menos debéis estar dispuestos a ganar uno. Y esto es lo que hace que el 90% de la gente que invierte en bolsa pierda dinero. Eso está estudiado por el Financial Times. O sea, 9 de cada 10 personas pierden dinero en bolsa. ¿De acuerdo? ¿Por qué? Porque no saben aplicar esto. Lo normal, si tenéis pues, algún familiar que invierta en bolsa, preguntarle, oye, pues no sé, papá, tío, o yo qué sé, quien sea de la familia, ¿dónde está tu stop loss en esas acciones? Preguntárselo, a ver qué os dice. ¿Qué?